Entre el 1962 i el 1964, més de 20.000 arquis van ser reclosos al camp de Ribes Altes. Aquells algerians que van combatre amb l'exèrcit francès contra la independència de llur país, s'hi estan amb les seues famílies en condicions molt precàries per unes estades variables. Uns s'hi queden dies, altres anys. Primera etapa que han de complir, confirmar que volen continuar sent francesos. Vous désirez garder la nationalité française? Oui, monsieur le juge. Très bien. Al Camp Jofre s'organitzen classes d'alfabetització i de treballs domèstics per les dones. Els homes segueixen un curs d'iniciació a la vida metropolitana. Demain, en gare de Perpignan... I també de formació professional. Molts seran orientats cap a les mines i les indústries del nord de l'estat. Altres treballaran a l'amenatjament dels boscos en veïnats de silvicultura, un dels quals és situat al mateix camp de Ribes Altes. El camp de trànsit tanca oficialment al desembre de 1964. Anys més tard, i fins al 2007, tornaria a ser, però, un centre de retenció per a estrangers a punt de ser expulsats.